Hola, hola a tots. Hola, hola a tots. Hola, benvinguts. Mares, pares i nadons. 35 minuts de música, llums i color per als més petits, els infants de 0 a 4 anys. Entreu, passeu, seieu. Farem un viatge tots junts. És la proposta del mes de febrer al CCCB per als nadons. Pintamúsica és un muntatge que neix a partir de l'experiència de ser mare i de pensar com et pots comunicar amb el teu fill que no sigui verbalment. Llavors, entre la música i el dibuix, vam descobrir doncs, que era una manera de poder-nos comunicar. Els pintamúsics combinen la música popular del cançoner infantil amb temes de Vivaldi i d'altres compositors de música clàssica. Vam crear tot l'espectacle entorn a les quatre estacions i llavors hi ha una part important de música clàssica, adaptada també perquè sigui com un primer apropament del nadó. És molt maco, crec jo, no? Perquè diguéssim que és dels públics més agraïts que et puguis trobar, és un públic molt atent. Al final, la clientela sembla que surt contenta. La veritat és que ens ha sorprès molt, perquè els nens han quedat tots molt pendents de l'espectacle, no sabíem massa si aguantarien o no. Només de veure la cara de felicitat de la Greta val tot l'or del món i han disfrutat com una boja. Què t'ha agradat, Greta? T'ha agradat, sí? No, digues? Molt. L'espectacle es programa dins la segona edició del Babies, l'espai de teatre per als més petits del CCCB que clou al març amb l'obra El Patufet. Pinta música, arriba al final. Adeu, fins ben aviat.